Professor Torrecilla, bon dia i bona hora. Molt bon dia. De 500. És molt sexy. És veritat que la meitat d'aquests bitllets de la zona euro estan aquí? A veure, no, clar, això no se sap, perquè com que és negre... S'intueix? Precisament no se sap. Home, hi ha maneres de calcular-ho, no? Tu, per exemple, mires el valor al qual s'escrituren els immobles i mires el valor de mercat, i ràpidament comences a veure que aquí hi ha d'haver més bitllets dels que corren, no? Mm-hmm. Igualment, sí que es diu que com a mínim un quart dels bitllets segur que hi són. Quart dels bitllets. Què és el diner negre? Aviam, comencem per aquí. A veure, el diner negre és diner que no està controlat per Hisenda. És a dir, si tu guanyes 100, doncs 30 o una miqueta més els queda Hisenda. D'aquests passen a la teva persona... Saps? I d'aquests ja se'n van uns quants cap a l'IRPF. Llavors, quan tu pagues alguna cosa, uns altres 16 se'n van cap a l'IVA. I al final dius, bueno, però dels 100 que he guanyat a la meva empresa o el que sigui, quants queden per mi? I clar, et queden 4 dolets. Sí. I la gent diu, no, si de cas, fabricaré un diner que siguin 100 i que jo me'n gasti 100. Per entendre's, el diner negre i l'economia submergida seria el mateix o no? No. És a dir, l'economia submergida, quan parlem d'economia submergida, estem parlant de més d'una economia sense permisos, una economia en la qual potser els treballadors no estan assegurats, on fan determinades activitats on no demanen, saps, les acreditacions o els permisos necessaris, etc etc. El diner negre és més un tema del bitlletet. Això del diner negre, d'entrada, no ve d'ara, eh? Si això és ve de les èpoques ja de molts anys enrere. Sí, i més aquí amb el caràcter llatí. És a dir, hi ha altres països que els hi parles de diner negre i es posen les mans al cap. És a dir, tu aquí estàs a un sopar i dius que tens diner negre i tothom em mira en plan, tu ets el campeón, eh? Sí, en plan, hòstia, quin paio, no? I en canvi, això a Alemanya diuen, tu ets un delinqüent, perquè ens està robant a tots. O altres països ja més madurs en quant a la democràcia, no? En quant a somos todos. Aquí encara és una mica... Aquí parlem encara del diner de facturar amb B. Això també és molt... Tens B, com si tinguessis poder dir diner negre. Exacte. Fa lleig dir diner negre. Escolta, no ho podries... Això ho podríem pagar amb B? Sí. O la doble comptabilitat? Sí. O diners que guardem per la tia Maria? Les hores extres. Sí. Va ser un gran problema quan Hisenda va voler controlar aquells sobres. Clar, és que abans es donaven uns sobres que cada setmana, en fi, els diners en metàl·lic, un sobre de color... Crema, de color, sí, cartró, color crema, exacte. Aquell color crema, no?, que donaven uns sobres que anessin llargats, no? Tenien el bitlletet allà de 100. Clar, què va passar? Els empresaris, molts ja els interessava, perquè quan la nostra economia es va tornar europea, i, per tant, els seus clients eren grans empreses que ja no podien pagar amb negre. Les empreses anaven quedant sense diner negre. Llavors no tenien diner negre per pagar. Quan Hisenda va intentar això, les empreses encantades van dir, val, doncs jo ho declaro, que a més així m'ho puc deduir, etc etc, és despesa. Què va passar? Que molts et deien, molts treballadors deien, no. I tu, per què no? Però si mira, si t'ho ingressaré a la compte... Tal, o inclús els deies, no, mira, com que perdràs, perquè hauràs de pagar impostos d'això, ja et pujo el preu de les hores extres, te'l pujo en la proporció dels impostos. Per tant, tu no perdràs. I et deien, no. I tu, però per què no? Jo no ho entenia, jo pensava, la gent està boja, saps? I de cop, què te'n dones compte? I diuen, no, és que els diners del sobre són per mi. I tu deies, i els de la compte corrent? No, els de la compte corrent els controla la meva dona. Ai, que ja no teníem per les seves cervesetes, els seus gastets. Escolta'm, no? A vegades els empresaris no poden tancar algun negoci pel fet de no treballar en diner negre. Això pot passar? O passa, això? Home, això, ja amb economia de butxaca, li ha passat a molta gent d'intentar-se comprar un pis o una casa i que li diguin, no, és que vull una part en negre, perquè si no... Com que, clar, el que li ven la casa fa molt temps que se la va comprar, ha guanyat molt i té que pagar molts impostos, i no, una part la vull en negre. Però, clar, hi ha molts mortals que no en tenen, de negre, no? I llavors has de dir, no, escolta, és que jo no en tinc. Però no en té? Bueno, és que llavors no m'interessa, et diu el venedor. Escolta'm, no? Tot i les regulacions i els sistemes que, efectivament, hi ha de vigilància,
encara circulen quantitats importants de diner negre o no? Carles? Home, mira l'enquesta que estàs fent, no? Tens diner negre? Sí. El 16%... Què et sorprèn més, el 84% que no o el 16% que sí? Home, a mi em sorprenen els campions que han dit que sí, no? Que si 16% han dit que sí, vol dir que deuen ser 3 vegades més, no? Clar, però, és a dir, però ara ja les empreses ningú... En fi, et dic ningú, però no tinc la sensació de que hi hagi gaire circulació, perquè això està molt controlat, realment. Exacte. És més, és que, a més, el diner negre, d'alguna manera... Té perills? Home, té molts perills. És a dir, té molts perills i despeses. Que la gent es pensa, no, amb diner negre ja no pago impostos. Un moment, ja no pago impostos. Pagues un gestor que t'ha de portar una doble comptabilitat, que a vegades has de tenir diverses empreses per dissimular-ho, t'has de fer unes factures fictícies de les quals igualment sí que devengaràs IVA, t'has d'estar pendent del que vas guanyar fa 3 anys perquè no t'enganxin. Perquè, clar, si tu tens una comptabilitat, va quadrant cada any i tranquil, no? Tens que tenir unes caixes fortes per vigilar-ho, tens que tenir uns empleats de confiança que, a la que t'espistis, aparcaran una part, perquè el que és negre no està tan controlat. Qual, si algun dia vols despedir aquest empleat, et dirà, tu, campeón, o em dones aquí una pastarada... o jo no me'n vaig, o sí que me'n vaig, però me'n vaig cap a Hisenda a explicar-los. No? Això hi ha històries tremendes. Clar, eh? Clar. Típic comptable de tota la vida, s'anava a Hisenda i deia, mireu, aneu a l'empresa, piqueu en a tal porta, doncs pues no és una porta, eh? És un armari, allò, i tal, i no sé què. I clar, i al final, o la gent que ho té a Suïssa o Andorra, i es fan un fart de viatjar amunt i avall, saps? Sí. I perden dies. És a dir, en veritat, té els seus costos. I a més, fa que també sigui més fàcil de gastar això del diner. És a dir, si tens diner negre, d'alguna manera, dius, oh, bueno, quan tinc aquest negre, tira, saps? I gastes més. O sigui que al final no és tan negoci com sembla. Jo parlant amb fiscalistes de fama i tal, i els hi pregunto, escolta, tu... I tots diuen el mateix, diuen, no, jo no només no tinc diner negre, sinó que tampoc tinc societats triangulades per evadir diners. Diu, jo tinc tot el meu nom, diu, i creu-me, el que faig jo és treballar per guanyar-ne més, no treballar per amagar-los i no sé què. Grans fiscalistes, que ho tindrien fàcil, perquè s'ho farien ells. Però els tios et diuen, no, tot el meu nom i a pagar. I, Carles, amb el diner negre... el diner negre es pot utilitzar per gastar qualsevol cosa, per exemple... Bàsicament, el control del diner negre sempre ha anat via comprar un pis, dius, bueno, et donaré tant no sé què i tant en bé. Un cotxe... Exacte. Això, bàsicament, és el que es gasta el negre? No, és a dir, és amb el que es gastava, sí. I clar, i se'n va dir, ja vale, no? I llavors, el que han fet és traspassar-ho cap a gastos més habituals. Llavors, el que està passant és que amb aquests temes ja no te'ls pots gastar i la gent se comença a donar compte que diu... Sí, això del diner negre, pues, semblava que tenia uns estalvis, ja se m'ha anat complicant, no em puc gastar-m'ho amb les coses que realment voldria, amb cotxes, cases... No? I, d'alguna manera, amb la gent ja amb un cert grau de formació, amb que ha viatjat una mica i tal, ja comença a ser un tema que es desinfla. Escolta'm, a partir de l'aparició de l'euro, és quan el diner negre comença a anar en franca davallada? A veure, es preveia que seria així, però com que es havia de fer el traspàs d'en pessetes amb euros de la manera més ràpida possible, es va fer una mica de màniga ampla. I, per tant, allà no hi va haver un gran traspàs de diner negre. El que sí va passar és que, coincidint amb això, va haver el tema dels mòduls, no sé si te recordes, que els petits autònoms o petits negocis passaven a pagar amb mòduls. I en aquí hi va haver més que... desaparició de negres va generar encara més negre, no? Llavors, és una d'aquelles coses, encara tenim aquí a Espanya, dir, bueno, com que molts no paguen, que paguin una mica i tira. Ja, però és que tot el que no paguen és negre, no? Escolta'm, només hi ha diner negre a Espanya o hi ha altres països que també utilitzen? A veure, una miqueta. N'hi ha tot arreu, però els països llatins, sud d'Itàlia, Espanya i tal, som una mica professionals del tema, eh? Després de l'entrada de l'euro, el diner negre interpretarien que ha estat, o ha passat a estar en mans de la classe mitjana i baixa? Sí, això és un tema molt interessant, perquè nosaltres diem, no, els que tenen diner negre són els rics, no? Que fan grans operacions i que tenen diner negre i que tenen societats. No és així. Jo us explico una petita història, no? Típic, no? Estàs esperant a una sala d'espera, no? Estàs esperant l'altre dia, no? Un metge i tal, i la noia que tinc al costat em diu... Perdone, senyor, ¿qué coche tiene usted? Em diu. Era una immigrant sud-americana i jo estava mirant una revista de cotxes. No? I em diu, ¿qué tiene usted?
I jo dic, bueno, jo tinc tal cotxe i tal. I em diu, no, diu, és que m'estic pensant comprar un cotxe. Dic, ah, molt bé i tal. Dic, i vostè, quin cotxe li agrada? Dic, no, home, m'agrada molt macos, però... Dic, i com van d'ingressos? Diu, bueno, diu, molt bé. Dic, ah, sí? Dic, que... expliqui'm una mica la seva situació i tal, no? Ja que ha començat ella, eh? I em comença a dir, mira, jo treballo en una empresa de neteja. És la típica immigració que ha vingut a fer les feines que aquí no volem fer. Una empresa de neteja. Dic, en blanc o en negre? Diu, en blanc. Dic, ah, molt bé. Dic, ja està? Diu, no, no. Diu, després diu, hago cases. També netejo a cases. Diu, esto sí, esto no, esto es en negro. Dic, mira, ja tenim negre. Ah, i el seu marit? Diu, el meu marit treballa a la construcció. Dic, ah. Dic, llavors això és en blanc. Diu, sí, sí, diu, té un contracte. Diu, però també fa hores en negre. Pataplam. Pataplam. Dic, i què més fa? Diu, també fa unes xapuzilles al fin de setmana. També són en negre. Pataplam. Diu, i ara, de fet, està a l'atur. L'atur és en blanc. Diu, però la mateixa empresa que el va despedir l'ha contractat per fer hores en negre, mentre està cobrant l'atur. Cataclam. Dic, hòstia, ja començava a pensar, aquesta cobra més que jo. Però és que després em diu, no, però a més, en el pis on vivim, lloguem habitacions a altres immigrants com nosaltres. En negre. Clar, perquè és que és una subrogació de contracte que està prohibida. Per tant, es comprarà un cotxarro que... I clar, i quan jo ja anava canviant de pàgina, ja deia, no, aquesta pàgina no, perquè jo primer, quan em va preguntar, vaig acabar la pàgina cotxes baratos, no? De cop dius, no, no, puja de pàgina. Dic, però teniu algun cotxe? Diu, sí, sí, ja en tenim un. Diu, ara és pel segon. Pel segon. Però pensa més a més, Jordi, aquesta gent viuen. Tenen aquest pis. I encara envien diners al seu país, que és on tenen els fills, segons em va dir. Sí, sí. Clar. Això negre. Clar, dius, aquesta gent té una capacitat de generació de negre que moltes empreses ja han anat abandonant, per dir-ho manera, perquè estan en mòduls i no els interessa. La gran empresa no pot, perquè ja, està no, l'enganxa. Ja no, ja no. La mitjana empresa té clients que són multinacionals i també té problemes. La petita empresa va per mòduls. Mm. Màxim el que fa és es creua factures amb les mitjanes perquè les mitjanes tinguin alguna cosa de negre, com que van per mòduls i no ho han de declarar tot. Però, bueno, van per mòduls, no els interessa tenir-ne. O sigui que al final tenim grans masses de diner negre amb una part d'una classe social més baixa, però que generen molt diner. I diem, ui, els immigrants, ara m'atur, i estem en aquest debat, no? Els tornem, no els tornem? Ojo, que no és només el treball que fan en blanc. Aquesta gent tenen tres treballs més en negre i dos negociats en negre, que és el pis i el... En fi, són dos quarts i mig d'onze, acabem. Només una cosa, la setmana que ve parlarem de les marques blanques. Sí. En fi, marques blanques... Em diem malament, no, marques blanques? Molt bé, sí, sí. Ja n'hi ha après, ja. És que n'havíem parlat una vegada, Això passa com el Fermí Puig, que acabaré fent la truita com l'he de fer. Una vegada vam parlar de marques blanques i vam dir, no, marques distribuïdor, marques pròpies, marques fabricant... Parlarem d'això perquè és un tema que ara... És un debat que ara està molt candent pel tema de la crisi, que la gent es pensa que amb la crisi es consumeixen més marques blanques o és una bona manera d'estalviar. En parlarem. I és no, la resposta és... La resposta és en parlarem, eh? Deixeu una mica d'intriga. Així no us diré. El professor Torrecilla en aquest estudi. Fins la setmana que ve, Carles. Fins la setmana que ve. D'aquí uns moments, Fermí Puig. El món a RAC1, amb Jordi Basté.